programa número 7. L'últim dia de febrer va deixar-nos una imatge que passarà a la història. La d'aquest any ha estat la nevada més quantiosa de les que s'han registrat a Vilanova les últimes dècades. En veurem les imatges més espectaculars i repassarem les nevades més importants del segle al Garraf. I per història, la que té la masia que visitarem avui, Camp d'Asens, és per molts coneguda per la seva festa major, que se celebra el primer diumenge de juliol. Aquesta és la diada dedicada a la preciosíssima sang de Crist, a la qual està consagrada la seva capella. I a la secció Fent camí, Josep Antoni Herrera ens guiarà pel segon tram de la remuntada de la Riera de Begues. Deixarem enrere ja la seva desembocadura per endinsar-nos al terme municipal de Sant Pere de Ribes, on hi descobrirem l'autòdrom i una mata centenària. Comencem cop d'ull. El mes de febrer ens ha deixat algunes imatges que passaran a la història. Una d'aquestes imatges són les nevades del dia 28. L'enfarinada va deixar gruixos de fins a 8 centímetres de neu a la costa i fins a 15 en zones interiors de la comarca, més que l'última nevada important que recordàvem, la de 1993. Aquesta, però, no és ni de bon tros la més important del segle. La del 62 s'emporta la palma. Ho veiem en aquest reportatge. Ja feia dies que els meteoròlegs ho advertien i, de fet, la comarca del Garraf s'havia escapolit de les dues primeres grans onades de fred que hi va haver a principis d'any. En aquesta ocasió, però, la costa catalana va acabar el febrer i començar la setmana amb una nevada de les que passarà la història. Dilluns 28 de febrer, el dia es va llevar nevant i l'enfarinada va assolir gruixos de fins a 9 centímetres a la costa i 15 centímetres a l'interior de la comarca. Va ser el colofó d'un hivern extremadament fred i va deixar-nos imatges inèdites. Però, malgrat l'excepcionalitat del fenomen, aquesta no és la nevada més important que ha viscut al nostre territori l'últim segle. És igual que el que passa quan parlem de fred. Hi pot haver moltes entrades d'aire fred, però com la del febrer del 56 no n'hi ha cap. Doncs sí, les fredurades del febrer del 56 són les més potents, les més intenses de tot el segle. Com a neu, la nevada principal del segle és la del desembre, la de Sant Esteve, de l'any 62. Aquell Nadal de fa 43 anys, les precipitacions van arribar a deixar gruixos de fins a 30 centímetres, fins i tot a la platja, i això va donar lloc a imatges quasi irrepetibles. La nevada va descarregar la nit de Sant Esteve de 1962. Sortim, vinga, tapats, ben tapadets, agafa els trastos, les màquines, el trípode i cap allà, perquè la nit no pots tirar instantànies. El cop de flash no soluciona. El primer que vaig fer jo, bueno, a part de les de nit que es va fer, que llavors l'endemà al dematí vaig agafar el cotxe i vaig passar a veure tot el que hi havia. Per exemple, al passar per la Rambla vaig parar abans d'arribar a l'altura del Teatre Bosch perquè es veia un gruix de neu preciós i encara no es havia atropellat, vull dir, encara no es havia aixafat pels vehicles, on es veu només unes roderes, i em va agradar aquesta vista, que com que una ullada de sol em donava relleu. I a mi m'encanta aquesta fotografia. Aquí tinc l'aspecte de la platja, de cara a Cubelles, hi ha la torre aquí, de Ribarroges, i es veu el gruix de neu que hi ha. Aquesta vista és de la plaça de la Vila, l'Ajuntament. Aquí veiem encara l'acadèmia del senyor Soler. Recordo que, escolta, va fer il·lusió, dic, ai, les càmeres, vull dir, sortiran totes les màquines de fotografia al carrer. Efectivament, les botigues van acabar els carrets, perquè l'endemà tothom buscant carrets per carregar la màquina i sortir de tirar fotos. Des d'aleshores hi ha hagut altres nevades dignes de ser recordades, com les dels anys 85, 88 i 93. El fet que es tracti de fenòmens tan puntuals troba la seva explicació en la necessària presència d'una depressió unida a l'arribada d'aire humit, un fet poc habitual. La d'enguany, però, va tenir unes característiques una mica especials, ja que no hi havia cap depressió ni va arribar cap front, sinó que va crear-se aquí. Però en principi aquesta vegada ha sigut donada a una acumulació d'aire fred a tots els nivells en terra i a una entrada marítima en bloc provocada per uns simples vents de llevant que aportaven la humitat suficient, l'energia, la matèria prima perquè els núvols poguessin ser gruixuts, potents i deixar aquestes nevades tremendament continuades.
I un altre fet curiós, la nevada d'aquest 28 de febrer va produir-se just un dia abans del 12è aniversari de l'última que recordàvem, la de 1993, tot i que aquella va ser de menor importància. Però la que recordem a Vilanova com a més quantiosa, l'última quantiosa que va cobrir la ciutat de blanc, va ser la de l'1 de març del 93, que va deixar gruixos inferiors a la d'aquesta i, per tant, la recordàvem com la darrera nevada important a Vilanova. Per tant, ara haurem de fer un canvi de xip i la darrera nevada important a Vilanova serà la del 28 de febrer del 2005. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. Little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the night. Just a glance away, a warm embracing dance away. La nevada del 28 de febrer de 2005 passarà a la història, però per història la que té la masia que visitem avui. De fet, més que d'una masia, hauríem de parlar d'un nucli poblacional. Té la seva pròpia església i avui dia encara celebra la seva festa major. Parlem de Camp d'Ases, que vol dir Camp d'Ases, i és una plana que s'aixeca darrere de Vallcarca. La plana de Camp d'Ases, que significa Camp d'Ases, s'obre al nord-est de Vallcarca, emparada per les muntanyes del massís del Garraf. És una terra rica, plena de conreus i amb activitat ramadera, i tot i que inclou també la masia de Calamell de la Muntanya, les edificacions que ocupen el centre de la vall són les que duen el mateix nom de la plana. Se sap que la plana de Camp d'Ases estava habitada ja a l'època iberoromana. La primera referència escrita, però, apareix al segle XI, quan les terres formaven part de la demarcació de l'Emprunyà. En aquells anys, l'edifici central era el castellot que hi havia al cim d'un turó. El primer document conservat data del 1068, quan Gombau Mir va cedir la custòdia de l'Emprunyà a Ramon Isimbert. Pocs anys després, el seu fill Gombau Ramon de Santa Oliva va testar el castell de l'Emprunyà al seu germà Guillem Ramon, que en el seu moment donaria en herència al seu fill Pere Guillem el ja anomenat Castell de Camp d'Ases, l'any 1143. Una dècada després, el castell es va encomanar a Pere de Sitges. Se sap també que del segle XIV al XVIII, la quadra de Camp d'Ases va formar part de la jurisdicció del castell de Sitges. Del castell, però, avui només en queden runes, i els últims segles el protagonisme l'han pres les edificacions del centre de la plana. No es pot parlar d'una masia perquè aquest petit nucli poblacional va una mica més enllà. Camp d'Ases està format pels habitatges dels amos i dels masovers, diversos cellers, estables, cups i diverses dependències rurals. Tot plegat disposat al llarg del camí que hi dona accés. Dintre d'aquestes construccions s'hi destaca també, doncs, i cosa insòlita en aquests paratges, doncs una església oratori de considerables dimensions, una mica doncs, com a complement de totes aquestes funcions que té aquest nucli.
L'església està feta i construïda el 1854, dins d'un estil del neoromànic, amb una portalada neoromànica i amb un campanar d'espadanya, que ja en diuen, amb dues campanes. Està consagrada a la preciosíssima sang de Nostre Senyor Jesucrist, que celebra la seva festivitat el primer diumenge de juliol. És per això que aquell dia se celebra la Festa Major de Camp d'Àsens, que des de fa anys organitza una entitat anomenada Amics del Garraf, amb seu a Sitges. Amb aquesta Festa Major, pues, en reunim aquí un bon grup de sitgetans, i que no són de Sitges, que també venen del Garraf, de Castelldefels. I llavors pues, fem una missa al dematí, un esmorzar popular aquí dalt a Can Lluçà, que tots els amics del Garraf estan tots invitats a l'esmorzar. Després també es fa una ballada de bastons. Una altra activitat que fem els amics del Garraf és cada any pel mes de març o així organitzem també la matança del porc. Que antigament això era molt, molt típic de les masies d'aquí el Garraf, i ara pues, nosaltres hem volgut conservar pues, aquesta tradició. Enguany la matança del porc la fan el dia 17 d'abril. En aquestes dates Camp d'Àsens bull d'activitat, però la resta de l'any torna a la tranquil·litat i la solitud de la vida de pagès. D'altra banda, l'església no és l'únic element arquitectònic emblemàtic de Camp d'Àsens. També té una torre de defensa. En aquest cas és una torre amb base quadrada, la base de la qual és una mica atalussada. Es conserva molt ben conservada, està en bastant bones condicions. Aquestes torres tenien una doble funció. Primer, ser una fortificació, és a dir, un element de defensa del nucli o de la masia, i l'altre és de guaita, o sigui, de vigilància, de poder veure què és el que passava a l'entorn de la masia per precisament assegurar posterioritat. Acostumen a estar construïdes fora de la masia, nucli molt enganxades a la masia, però unides o ajuntades a través d'un pont que és el que serveix d'accés des de l'interior de la masia a la torre de fortificació. I encara entre els edificis del nucli cal comptar-hi la seu dels Amics del Garraf, que han habilitat un dels habitatges com alberg o refugi. La casa té capacitat per acollir 12 persones i està a disposició dels 125 socis de l'entitat. Nosaltres tenim aquesta casa aquí per tots els Amics del Garraf, per tots els socis. El que passa que nosaltres ens pensàvem que tindria més acceptació de venir aquí a passar pues, un cap de setmana, perquè està tot a punt ja per venir a dormir, però no ha tingut molt èxit. Avui dia, Camp d'Àsens és encara una finca agrícola i ramadera, una explotació que lluita per sobreviure conreant vinya, cereals i ordi pel bestiar. I enfilem ja l'última secció del nostre programa, la que anomenem Fent Camí, per presentar-vos una nova ruta per fer a peu o en bicicleta. Si us recordeu, a l'últim programa vam iniciar la remuntada de la Riera de Begues, una ruta que ens durà fins a Jafre, Vilafranca del Penedès i Begues. El recorregut té 36 quilòmetres en total i, per tant, el farem per trams. La setmana passada vam arribar fins al castell de Miralpeix. Avui ens endinsem al terme municipal de Sant Pere de Ribes. Molt bon dia, amics i amigues. Ens trobem de nou en l'itinerari de la Riera de Begues i concretament avui encetarem l'itinerari corresponent al tram de Ribes, el curs mitjà d'aquesta riera, i el lloc on ens trobem exactament en aquest punt és l'antic autòdrom. Encara que ens sigui inversemblant de tenir aquests ametllers florits, doncs començarem a descriure una per una els interessants racons d'aquest vell itinerari. Continuem.
Ens trobem en una de les corbes peraltades de l'antic autòdrom de Ribes. De fet, l'autòdrom s'instal·la dins d'un clot. Un clot, una depressió del terreny, que ja està documentada des de l'any 1358 amb el nom de Clot de Ribes. Dins d'aquest clot històric s'instal·len dues masies. La masia del Clot dels Frares, que està documentada al segle XVII i rep el nom de la Companyia de Jesús, que va ser qui va regentar la masia durant molts anys. I la masia del Clot d'en Cidós, totes dues avui dins del recinte d'aquest autòdrom. Aquest avui dia inservible autòdrom o recinte de carreres per automòbils d'època va ser inaugurat a l'any 1923. Però tingué una història massa ràpida, perquè només el 1929 ja era Hisenda Pública que per manca de pagament es fa càrrec d'aquest circuit de carreres. Quan l'any 1931 va fer fallida la Banca de Barcelona, els deutors el posaren en subhasta pública. És a dir, que resumint, tingué una vida molt curta, tot i que posteriorment es va intentar fer-hi curses de motocicletes l'any 1955 i fins i tot de bicicletes. Damunt la pista peraltada d'aquesta corba impressionant de l'antic autòdrom, potser si parem atenció i una mica d'orella, el remor del temps ja ens portaria el brugit ensordidor dels cotxes de carrera passant per damunt d'aquesta corba a tota velocitat. I del brugit ensordidor dels cotxes de carrera d'antany, estem ara amb el brunzit penetrant dels avions de radiocontrol. Concretament hem passat d'un autòdrom a un aeròdrom de radiocontroladors. És un camp costat mateix de la Riera, en el qual des de fa 20 anys els aficionats amb aquest esport de tota la comarca i practiquen i fan vols d'acrobàcia realment espectaculars. Al nostre darrere, la muntanya del Pedruell. Bé, de fet, la meitat d'ella, del que queda, perquè històricament està documentada com una antiga pedrera. Els documents històrics diuen que aquesta muntanya del Pedruell antigament es deia Petrosello o Pedrosell, és a dir, lloc pedregós. Trobem una referència inclús antiga de la venda dels productes d'aquesta antiga pedrera. A l'any 1886 s'anuncia la venda de Cal de la Mata, perquè aquesta muntanya després pren el nom d'una antiga mata centenària i que es troba just al peu de la mateixa. La localitat, doncs, és el que li dona el topònim que canvia al llarg dels anys. Ens trobem ara a la plana dels Carts. Carts és, o càrrits en català, és aquesta planta que ens trobem al nostre costat, una gramínia del port. En realitat, el seu origen és nord-africà, d'aquí el seu nom científic, Ampelodesmos mauritanicum, i que doncs, té unes cintes, unes fulles acintades, amb unes dents silícies, que quan passes la mà, sobretot de través, poden produir talls als excursionistes. Sembla ser que la utilitat principal d'aquesta planta era fer dejàs del bestiar, i d'aquí que aquestes planes, on creixia amb una certa facilitat, es tallessin, es ferdin fardos i després s'acumulaven per la seva venda posterior.
La masia de la Mata possiblement era l'antiga masia del Pedrell, muntanya de la qual ja estava documentada al segle XI. Cap a l'any 1700 sembla que canvia el nom i de masia de Pedrell passa a anomenar-se amb el nom d'aquesta mata o llentiscle centenari que podem observar dins la mateixa finca. Es tracta d'una pistàcia, la pistàcia llentiscus, que té un tronc enorme, el qual, per suportar el seu pes i evitar el trencament degut a la inclinació, està suportat per una columna de totxana i, a més, creix al voltant d'un pou, d'un antic pou. Sembla ser que la presència d'aquests safrets amb esquitxos constants d'aigua i les arrels d'aquesta mata, molt a prop de lo que és la bocana del pou, podrien explicar la seva longevitat i, sobretot, l'enorme tronc i la dimensió de la mateixa. Ja fa molts anys, una primera dimensió donava un perímetre de la capçada de 22 metres, que posteriorment va ser corregida a començaments del segle XIX sobre 15 metres aproximadament. Malgrat les seves dimensions, resulta ser ben espectacular i mereix la pena de considerar-se un arbre monumental a la nostra comarca. I fins aquí, amics i amigues, aquesta part del programa que inicia remuntant la Riera de Ribes i els indrets que acabem de veure, que mereix la pena passejar, doncs, anar a cavall, en bicicleta, tot parant-se i observant cada un d'aquests racons tan macos que hem pogut observar. Fins aviat i bon dia que tingueu tots. Seguirem remuntant la Riera de Begues en properes edicions. Per avui ho deixem aquí. I recordeu que podeu escriure'ns a copdull@canalblau.net. Fins la setmana que ve. Adeu.